Bé, doncs, bona tarda. Què tal? Com esteu? Sent bé? Sentiu bé? Sí? Quanta gent coneguda, estimada, que bé. Escolteu, doncs, se sent? Sí? Tot bé? Fantàstic. Molt bé, doncs, escolteu, anem a compartir mitja horeta aquesta tarda de dilluns 20 d'abril. Un dia molt especial, la meva mare fa 70 anys i encara que no la puc abraçar, doncs porto tot el dia pensant en ella, a veure si passa tot això, i repartim totes les abraçades i tots els petons, i totes les carícies que tenim pendents per tantíssima gent. Doncs escolteu, el primer que m'agradaria fer és donar un agraïment molt especial. Estem retransmetent des del canal de la Fundació Empans i per tant el primer que pertoca és poder donar les gràcies en primer lloc a la Glòria per la possibilitat de poder participar, també a la Fina, i m'agradaria fer una salutació i una abraçada molt especial a l'equip de netejadores d'Empans, tant a les seves supervisores com a la resta del personal de neteja, perquè sé que fan una tasca fantàstica, molt invisible, i crec que és important en moments com l'actual de posar-la en valor. I per tant, des d'aquí us envio a totes una abraçada i molts, molts petons. Fixeu-vos, la mitja horeta aquesta que compartirem, què mirarem de parlar? De què us vull fer partíceps? Doncs mireu, primer l'esquema bàsicament és una petita presentació per a aquells que no em conegueu. Després parlarem de què són les emocions, què entenem per emocions. Parlarem de dos conceptes que a vegades confonem, que per una banda serien les emocions i per altra els sentiments. Sí? Parlarem de dos tipus d'emocions, les emocions bàsiques o primàries i les emocions secundàries o socials. Us parlaré d'una teoria que és la teoria del doctor Vizquerra de les competències emocionals, veurem les 5 competències emocionals. Us donaré un parell de recursos de gestió de les emocions durant aquest temps de Covid, n'hi ha moltíssims, en trobareu molts, però vull destacar-ne especialment dos. Acabarem amb una frase
que farà el tancament del que haurem compartit. I finalment sí que m'agradaria doncs, acabar amb un recordatori i una proposta musical. Sí? Doncs vinga. Pel que fa a les emocions, què són les emocions? Mireu, si anem a l'origen de la paraula, en llatí, emoció ve de emovere, i emovere significava agitar, agitar. Per tant, això ja ens està donant moltes pistes de què és això de les emocions, sí? En trobarem moltíssimes de definicions, molt tècniques, tenim de molt complexes. A mi m'agrada una especialment, que diu que les emocions són impulsos involuntaris, per tant, ja ens està definint molt bé aquesta involuntarietat, originats com una resposta a uns estímuls ambientals i que comporten unes conductes de reacció automàtica. Per tant, involuntarietat, estímul del nostre entorn i, finalment, unes conductes automàtiques, aquestes reaccions. I quina seria la seva funció de les emocions? Per què existeixen? Doncs mireu, bàsicament, els que hi entenen molt ens diuen que són quelcom que ens ajuda, primer, a superar obstacles i, a més, ens ajuden a sobreviure. És com si el nostre organisme, el nostre cos, activés algunes alertes davant de determinades situacions. Però el més important de tot, què és? Que les emocions són font d'informació. Totes les emocions ens estan donant moltíssima informació. Bona tarda, Enric. Sí, per tant, aquesta seria la primera qüestió que volia compartir amb vosaltres, aquesta definició d'emocions i per què serveixen. Pel que fa a aquesta separació entre el que són les emocions i els sentiments, doncs, per una banda, què tenim? Doncs les emocions són bàsicament espontànies, són inconscients, són intuïtives. Un exemple, l'alegria. Sí, quan sentim alegria, no sabem ben bé per què, però tenim aquesta emoció. En canvi, els sentiments és quan hi ha una barreja d'emoció i pensament. Sí? És quan interpretem les nostres emocions i quan prenem consciència d'ella. Per exemple, parlaríem de la felicitat. Fixeu-vos la diferència entre l'alegria, emoció, felicitat, sentiment. Sé que és cert que moltes vegades les confonem, però hi ha aquesta diferenciació entre totes dues. Pel que fa als tipus d'emocions, també en trobarem moltíssimes classificacions. A mi m'agrada una molt senzilleta, que és la que ens distingeix entre les que són les emocions primàries o bàsiques, ara veurem quines són, i les secundàries o socials, que per sentir aquesta segona tipologia doncs veurem que és una combinació de diferents aspectes. Bé, la definició d'emocions bàsiques o primàries, en aquest cas ve de l'any 72, un psicòleg americà que es diu Paul Ekman, ens va dir que bàsicament les emocions bàsiques o primàries són 6. Quines són? Primera, la tristor. És una emoció que es relaciona amb una situació de pèrdua. En segon lloc, la ràbia. La ràbia apareix davant d'una situació d'injustícia. El fàstic, una sensació de rebuig. La sorpresa, una situació que no esperem. La por, davant d'una situació de perill. I finalment, l'alegria, quan tenim una situació de guany. Tenim aquesta sensació de que hem guanyat quelcom. Per tant, aquestes serien les 6 emocions que les podem sentir sense que necessitem de ningú més. En canvi, les secundàries o socials són una combinació d'emocions primàries i aquí sí que apareixen altres persones per poder-les sentir. Per exemple, la culpa, la vergonya, l'orgull, l'enveja, la gelosia o l'amor. Per tant, veiem aquesta diferència entre el que són les emocions primàries i les emocions secundàries. Sí? Molt bé. Passem a veure ara això que us comentava de les competències emocionals. Què són les competències emocionals? Doncs mireu, el catedràtic Rafael Vizquerra, que és el pare de l'educació emocional tant a Catalunya com a la resta de l'Estat, ens diu que les competències emocionals són un conjunt de coneixements, capacitats, habilitats i actituds necessàries per prendre consciència, comprendre, expressar i regular de forma apropiada les emocions.
És el que es coneix com el pentàgon de les competències emocionals. I com us he dit abans, tot això ens donarà moltíssima informació. Per tant, fixeu-vos aquestes cinc tipologies, cinc competències que ara anirem desglossant una a una. Sí? Segurament us sonarà molt el concepte d'intel·ligència emocional, un concepte que se n'ha sentit a parlar molt més que no pas la gestió emocional. Doncs mireu, si parléssim dels cinc principis de la intel·ligència emocional, ja sabeu, la intel·ligència emocional prové de l'àmbit de la psicologia, nosaltres ho estem enfocant més en l'àmbit de l'educació, de l'ensenyament. La intel·ligència emocional, que com us he dit, ve de la psicologia, de l'any 90, el seu autor, el Peter Solvay i el John Mayer, van dir-nos que la intel·ligència emocional era aquesta capacitat de percebre els sentiments propis i el dels altres, distingir-los i aprofitar aquesta informació per guiar el nostre pensament i la nostra conducta. Fixeu-vos que té molt a veure amb el que parlem aquesta tarda, amb aquesta gestió emocional, i per tant, quins són aquests cinc principis de la intel·ligència emocional que veurem també molt reflectits amb les cinc competències. La primera seria allò que en diem l'autoconsciència, conèixer les pròpies emocions. En segon lloc, l'autoregulació, com gestiono aquestes emocions. La tercera, l'automotivació, com em motivo a mi mateix. La quarta, l'empatia, com reconec les emocions amb els altres. I la cinquena, les habilitats socials que ens ajuden a establir relacions. Per tant, ja veieu que aquests cinc principis de la intel·ligència emocional els podrem extrapolar perfectament a la teoria de la gestió emocional, de les competències emocionals que us comentava. Pel que fa a la primera competència, quina és? És la que se'n diu la consciència emocional. I per què ens serveix? Doncs, en primer lloc, per prendre consciència, pròpiament com diu, tant de les nostres emocions com de les emocions dels altres. I això com es tradueix després? Doncs es desglossa, diguéssim, que té incorporades petites microcompetències, com són, per exemple, poder identificar aquestes emocions, poder-les identificar i etiquetar-les. Què més? Poder-s'hi posar nom. Comprendre també les emocions dels altres i, finalment, veure i com prenem consciència de com interactuen les emocions amb la raó i amb el nostre comportament. Per tant, aquesta seria la primera de les cinc competències emocionals, la consciència emocional. En segon lloc, què tenim? Tenim el que en diem la regulació emocional. És la capacitat per gestionar-les d'una forma adient, adequada. Sí? I què porta implícitament? Doncs expressar-nos d'una manera emocionalment adient, autocontrolar-nos davant situacions d'impulsivitat i tolerar la frustració. Què més? Doncs ens dona habilitats per afrontar aquelles situacions, aquelles emocions negatives. I finalment, ens genera també la competència per generar nosaltres mateixos i nosaltres mateixes emocions positives d'una forma voluntària i conscient. Sí? Per tant, de les cinc competències ja veieu que en portem un parell. Anem a veure la tercera. La tercera és la que se'n diu l'autonomia emocional. I què inclou? Doncs mireu, inclou les característiques i els elements que tenen a veure amb la meva gestió personal, amb l'autogestió. I bàsicament què tenim aquí dins? Tenim l'autoestima, en primer lloc, importantíssima. Segon lloc, l'actitud positiva davant la vida, davant de les adversitats. Sabeu que vivim un moment molt complicat, molt complex, i és molt important l'actitud que tinguem davant d'aquestes adversitats i d'aquestes situacions. En tercer lloc, la responsabilitat. Quarta, la capacitat per analitzar d'una manera crítica les normes socials. Això també és important, que tinguem aquesta visió, aquesta possibilitat d'analitzar de forma crítica, constructiva, evidentment. Què més? La capacitat per demanar ajut i recursos. Això també és important en aquesta tercera competència. El que se'n diu l'autoeficàcia emocional i la darrera de les microcompetències, molt important, el que segurament també heu sentit a parlar, el concepte de resiliència. Aquesta capacitat de superar l'adversitat, allò que segurament heu sentit a parlar del llibre
de l'home en busca del sentit, aquesta capacitat que tenim davant de situacions molt complicades, molt dures, doncs de poder tirar endavant. En quart lloc, què tenim? Tenim la competència social o també anomenada intel·ligència interpersonal. I en aquest cas, què ens trobem? Ens trobem amb aquella capacitat de tenir bones relacions amb altres persones. És allò que ens ajuda, com a membres d'una comunitat, a poder tenir unes relacions el millor possibles, el més òptim possibles. I dintre d'aquesta, què en trobaríem? Doncs, fixeu-vos, allò que en diem les habilitats socials bàsiques, que són principalment l'escoltar, el saludar, l'acomiadar-nos. Sembla mentida, com ho estem perdent moltes vegades qüestions tan òbvies i tan senzilles. El donar les gràcies. Oi que ens costa de ser agraïts i agraïdes? No hauria de ser tan difícil, oi? Demanar un favor. A vegades hi ha qui pensa que és una senyal de debilitat, no? Demanar favors, demanar que ens ajudin. Demanar disculpes, quan ens equivoquem, que tothom ens equivoquem. Per tant, aquesta capacitat també de demanar disculpes. Què més trobem aquí dins? Doncs trobem el respecte pels altres. Importantíssima. La comunicació receptiva, aquesta que l'altre interlocutor vegi que realment entenem el que ens està dient, tant de manera verbal com de manera no verbal. La comunicació expressiva, també. Com faig arribar el meu missatge, tant a nivell verbal, també, com a nivell no verbal. El compartir les emocions seria una altra microcompetència dintre d'aquesta quarta. El comportament de cooperació, d'ajudar els altres. L'assertivitat, aquest defensar les meves opinions respectant-me, però també respectant a l'altra persona. Molt important, el tema de l'assertivitat. I finalment, la prevenció i la solució de conflictes. També importantíssim poder-la desenvolupar, aquesta microcompetència. I la cinquena. Ja estem a la cinquena competència. En aquest cas, estem parlant de la capacitat, és la que en diem les habilitats per la vida i el benestar, i bàsicament el que parlem aquí són de la capacitat d'adoptar uns comportaments que siguin adients i que ens permetin solucionar tant problemes personals, com familiars, com professionals, com socials. Per què? Doncs per mirar de potenciar el que seria el nostre propi benestar, tant personal com social. Per tant, aquests comportaments que ens ajudin amb aquesta millora de la nostra qualitat de vida i de la gent que tenim al nostre entorn. I per quines microcompetències està conformada aquesta cinquena competència? Doncs mireu, en primer lloc, amb el fet de fixar objectius adaptatius. No hem de ser rígids a l'hora de fixar els objectius, hem de tenir aquesta capacitat d'adaptar-se. Amb la presa de decisions, importantíssim també, el fet de prendre decisions. Tercer, buscar ajut i recursos, ho hem comentat també abans, és una competència. El directe aquest, ara que esteu demanant, estarà penjat a l'Insta Stories 24 hores i després, si voleu, doncs em passeu un correu, el poseu en un comentari, perquè he trobat una aplicació per poder-ho descarregar i si algú ha passat aquestes 24 hores... Bueno, crec que a menys de 24 hores, perquè demà tenim un al matí, ara us ho comentaré al final, però no patiu, us deixaré també, si voleu, el meu correu, m'ho demaneu i encantat de compartir-ho. Què més? El fet de ser una ciutadania activa i compromesa. Allò que en dèiem fa uns anys, quan va néixer tot el moviment de les places, aquell moviment del 15M, doncs de passar de la reivindicació, no? De passar de la crítica al compromís. I per tant és important ser un ciutadà actiu i compromès. Parlem també de la microcompetència de benestar emocional i finalment una que segurament aquells que sou més joves, no? Allò que en diuen el flow, el fluir. Per tant és important també el deixar-nos una miqueta endur, perquè no vivim sols, vivim en comunitat i per tant és importantíssim que tinguem aquesta percepció. Per tant, ja heu vist aquestes 5 competències emocionals del doctor Rafael Vizquerra. Importantíssim conèixer aquestes 5 competències, aquest pentàgon de la gestió de les emocions. Ja heu vist, bàsicament tot això ens dona moltíssima, moltíssima informació. Pel que fa als recursos, com us comentava, us he aportat
un parell de recursos que serien de com gestionem les emocions en aquesta època que ens ha tocat viure, amb aquesta gestió del confinament, amb aquest Covid, amb aquest coronavirus. Doncs primer vull posar molt en valor un recurs que ha fet arribar la Unió Consorci Formació, que és un ens que gestiona formació de l'àmbit sanitari i de l'àmbit social, i un recurs que es diu Cuida't per cuidar. Sí? Fixeu-vos, amb aquest Cuida't per cuidar, amb aquests recursos, el que ens fan és posar-nos davant de 5 situacions, que ara us comento, i allà trobareu quins recursos que podem fer i una font d'informació. A més, és molt, molt interactiu. Dius, Glòria, que molt interessant les 5 competències, com tenir-les presents a la pràctica i com cultivar-les. Doncs el primer que hem de fer és conèixer-les, evidentment. A vegades el que no coneixem no podem posar en pràctica. I ser conscients que amb el tema emocional tenim molt camí a recórrer. No se'ns educa, no se'ns ensenya. Les emocions moltes vegades el que fem és amagar-les. Les portem a dins. Aquests dies preparant la xerrada llegia que hi havia qui deia, no?, que les emocions les amaguem i després apareixen en un moment determinat. Per tant, no hauríem de tenir cap problema en compartir. Al final, tot és aprenentatge. I per tant, poder saber com gestionar les nostres emocions doncs ens farà persones més intel·ligents emocionalment i segurament capaces de tenir relacions molt més constructives. Us deia, aquest recurs d'UCF, Cuida't per cuidar, que està pensat principalment per professionals, però jo us convido que el pugueu mirar igualment qualsevol persona que tingui interès. Estem parlant de les situacions quan sentim ansietat, també quan puguem sentir por, també quan ens costa desconnectar, quan estem esgotats o esgotades i quan ens sentim tristos. Ja us dic, encara que siguin recursos adreçats a professionals, estic convençut que moltes i molts de vosaltres, jo mateix, durant aquests més de 30 dies que portem de tancament, de confinament, hem patit i estem patint ansietat, hem patit i estem patint por, no sabem què vindrà. Ens costa moltes vegades desconnectar, això del teletreball, que semblava que era com una panacea, que aniria genial, i estem moltíssimes hores connectats, o amb les xarxes socials, el telèfon, i per tant és important poder desconnectar. El tema de l'esgotament, aquest esgotament també és molt, molt present en molts de nosaltres, i aquesta tristor, a veure, de tant en quant ens arriba algun missatge de positiu, i per tant veurem ara, per exemple, amb les sortides dels nanos, si ens ajuden també a gestionar aquestes situacions. Per tant, aquest recurs que us comentava de la Unió Consorci Formació, el Cuida't per cuidar. I després un altre, també és important, evidentment, desconnectar i dormir. El tema del descans és bàsic. El descans, activitat física, no ho he comentat, també important que puguem fer exercici adequat a la nostra situació personal, però que si no, aquests 30 dies de sedentarisme, doncs realment és molt, molt delicat, inclús per salut mental. I com us deia, un altre recurs, en aquest cas d'aquí de la Catalunya Central, més proper, l'Agència de Promoció i Dinamització Econòmica del Berguedà ha posat en marxa una campanya al Twitter que podeu seguir amb el hashtag #emocionsconfinament, i allà ens van donant diferents píndoles, consells que tenen a veure amb aquesta gestió de les emocions. I per tant, us convido també a que busqueu pel Twitter, que el retuiteu, que el seguiu, perquè és molt important. Això dels recursos, sí, Marta, us ho posaré. Fonco, totalment, dormir de qualitat, sí senyor. Quina... Sí, a vegades ho desitjo molt, a vegades el fet de poder descansar, dormir bé. Doncs això que us deia de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, ja veureu aquest recurs al Twitter, i també en un canal que tenen de YouTube, perquè estan fent aquests dies algunes formacions molt interessants, que després les pengen al seu canal, i per tant us animo a que els seguiu i els consulteu. I ara per anar ja tancant aquesta exposició, aquestes reflexions, aquesta sessió d'aquesta tarda, com sabeu, moltes vegades tenim la sensació que no controlem allò que ens passa ni tampoc ho podem canviar, sí? Però sí que hi ha una cosa que depèn de nosaltres i és com hi reaccionem. De fet, moltes vegades allò que ens fa més mal no és els fets en ells mateixos, sinó les nostres reaccions emocionals davant d'això. I vull compartir aquesta frase que va dir un pastor protestant,
el Charles Russell Swindoll, que diu que la vida és un 10% allò que et passa i un 90% com hi reaccionem. Fixeu-vos, 10% allò que ens passa, 90% com hi reaccionem. I bé, doncs, gràcies a la Fundació Empans, sabe a poco, a mi també m'ha passat molt ràpid, però escolteu, encantats de poder seguir conversant, de compartir per les xarxes, ens busquem, ens videoreunim, ens seguim, i per tant, tot això, al final estem per ajudar-nos en aquests moments que estem vivint, que menys que poder-nos ajudar uns als altres, compartir coneixement, crear. L'altre dia també parlàvem de capital relacional i per tant és importantíssim totes aquestes qüestions. El que us deia, gràcies Fundació Empans per la confiança, per permetre'm compartir amb vosaltres aquesta estoneta a l'InstaLive. Dir-vos que demà, atenció, demà tenim dues sessions aquí a l'Insta de la Fundació Empans. A les 12, Enric Bastardes. No cal que us digui res més. Enric Bastardes, a les 12, ens parlarà de com repensar-nos. I a les 5, la Laura Torra. Per tant, demà doble sessió, matí a les 12. I a les 5, la Laura Torra, que ens parlarà del wellness o màrqueting del benestar. Importantíssim, no us ho perdeu. I per tancar aquesta sessió, una cançó. M'agradaria compartir amb vosaltres una cançó. Avui us he dit, és 20 d'abril. Avui fa 30 anys d'una cançó, que un himne per molts de nosaltres. La cançó 20 d'abril dels Celtas Cortos, que a més han fet una versió especial adreçada a Metges Sense Fronteres. Per tant, us deixo la cançó i encantats de compartir amb vosaltres el que vulgueu, quan vulgueu, i ens seguim. Casi nadie.